benvinguts i benvingudes al programa El Candidat Respon de Vilanova Digital. Es tracta d'una iniciativa pionera a la nostra ciutat que té com a objectiu conèixer de primera mà les propostes dels candidats a l'alcaldia. Això sí, la particularitat és que en aquest programa són els ciutadans i ciutadanes els que poden preguntar directament als caps de llista, aprofitant la proximitat de la convocatòria electoral, que és el proper diumenge 27 de maig. Som conscients, però, de les limitacions del temps. Se'ns pot criticar també que no estiguin representats tots els sectors de la sempre rica i complexa societat civil vilanovina. Això, però, no invalida per a res el projecte, perquè nosaltres només pretenem que un grup de ciutadans sense militància política preguntin sobre aquells temes que considerin d'interès per a la ciutat, ja sigui des d'una perspectiva personal o bé col·lectiva. Amb tot, i conscients que hi ha moltes preguntes a fer i de l'escassetat del temps, us demanem, si us plau, brevetat en les vostres intervencions i el candidat que s'assenyeixi el temps que hem acordat, que és d'un minut per a respondre. Indicar-vos que el programa El Candidat Respon s'iniciarà i acabarà sempre amb una pregunta d'un periodista convidat expressament per a l'ocasió i als quals agraïm des d'aquí la seva presència. Després s'obrirà el torn de preguntes al públic. Res més, doncs, des de Vilanova Digital. Donar-vos les gràcies per la vostra assistència, al públic, als convidats i, sobretot, a Coordina.cat, Soma Produccions, Artivity Disseny i Foment Vilanoví, sense els quals aquest programa no podria ser possible. Dit això, i recordant que tots els reportatges els podeu veure penjats a Vilanova Digital, us dono una ràpida ressenya del candidat que ens acompanya ara mateix. Es tracta de Joan Ignasi Elena. Neix a Barcelona el 1968. Casat i pare de dues filles, Elena és alcalde de Vilanova des de fa 2 anys. Llicenciat en dret, el seu compromís polític amb el PSC s'inicia el 1982. Ocupa la primera secretaria de la Joventut Socialista entre el 1991 i 1993. Diputat al Parlament, regidor a l'Ajuntament des de 1999 i membre de la Comissió Executiva Nacional del PSC. Elena encapçalarà la llista del PSC en aquestes properes eleccions municipals del 27 de maig. Dit això, com he anunciat abans, la primera pregunta la farà una periodista, que en aquest cas és la Míriam de l'Amo, periodista del diari El Punt. Endavant, Míriam, quan vulguis. Gràcies. Sí. Hola. Hi ha un dèficit històric de places escolars a Vilanova. El proper curs hi ha 50 nens i nenes sense plaça. Jo voldria saber com podria solucionar el PSC aquest problema crònic. Molt bé, gràcies per la pregunta i moltes gràcies per la iniciativa de Vilanova Digital de tenir l'oportunitat de compartir i de contrastar, doncs, amb diferents persones qüestions respecte de la nostra ciutat. I la de l'educació realment és una problemàtica que existeix. La nostra ciutat creix i, per tant, creix la demanda de places escolars. Durant aquests darrers 4 anys s'han fet 3 escoles noves de primària. La solució és fer-ne més. Evidentment no hi haurà ningú, naturalment, que es quedi sense plaça. El que ha passat en aquests moments fins ara és que 50 persones no tenen plaça assignada en aquests moments, però després és assignada. La solució és més serveis públics de qualitat, més inversió en educació i, en aquest cas, naturalment, la fer més escoles a la nostra ciutat. En principi, la propera que està prevista és una nova a la Bòbila, i naturalment, doncs, posteriorment caldrà fer-ne una altra molt probablement en aquests propers 4 anys. Bé, obrim, doncs, perdoneu, el torn de preguntes al públic. Qui és el primer? Davant, ens digui el seu nom i la seva pregunta, sisplau. Senyor alcalde, Enric Feliu. Ara, dintre de poc, l'Ajuntament passarà els rebuts de l'IBI. Sí. Aleshores, tothom els pagarà, evidentment. En el meu cas és bastant elevat, pago 750 euros, però resulta que a casa meva als vespres no puc dormir. El soroll, tinc vist que el carrer Cuba cantonada a la Rambla i se'n formen unes festes diàries allà impressionants. L'alcaldia té alguna manera d'intentar-ho evitar, això? Aquest és un dels problemes com a conseqüència d'un model de ciutat que passa des del nostre punt de vista per compartir totes les activitats que passen a la ciutat dintre de la ciutat. Hi ha altres països que tenen altres models, que penso que són molt més perjudicials, que és el d'allunyar el conflicte, el d'allunyar, doncs, les activitats comercials, o allunyar les activitats d'oci, allunyar les activitats econòmiques i fer ciutats que únicament siguin ciutats, doncs, residencials. Nosaltres pensem que la nostra tradició, la nostra manera de viure, fa que les ciutats han de ser capaces de conviure amb totes les activitats. I naturalment això provoca en alguns llocs problemes de convivència que s'han de resoldre en diàleg i naturalment també amb seguretat. I per tant, des d'aquesta perspectiva, a llocs on hi ha hagut alguns problemes, com per exemple al carrer Unió, a tota la plaça, el que és la plaça del Pou i a zones de la Xaltru, o per exemple allà al carrer Cuba, el que estem fent és posar policia local a passejar per aquelles zones per indicar a la gent com el que ha de fer és tenir un comportament raonable.
des del diàleg, des de la convivència i des de la, també les polítiques de seguretat és com s'ha de combatre això, però no podem caure en el parany d'intentar o de pensar que la solució és allunyar el conflicte de la ciutat, perquè el mal seria molt pitjor. Seva pregunta i el seu nom, sisplau. Hola, em dic Núria Benedicto i el meu més que res és una sensació. Quan estem en campanya, sigui municipal o això, tots els polítics expliquen un discurs correcte, en principi tothom, amb els seus objectius. El que passa és que després, durant el temps de govern que teniu, jo tinc la sensació de com si tot no s'esveix, perquè la ciutat segueix fent i es fan moltes coses, no vull dir que no es facin coses, però una mica com si els colors de cadascú de vosaltres, dels que esteu als partits, perdessin la intensitat. Jo no sé si és que l'Ajuntament és una màquina tan grossa que després s'us menja l'activitat, és a dir, jo tinc el projecte de fer, ja ho sabem tots que voleu fer escola, sanitat, però que després moltes d'aquestes coses no es veuen a llarg termini, es van veient moltes coses, però com si la política total saps allò com fos com un xiclet que es mora? Doncs això. És una sensació, jo no dic que no feu feina. M'entens la pregunta? Entenc perfectament. Hi ha una realitat, i és que els desitjos i la realitat no sempre van alhora. Les ganes de fer les coses i la possibilitat de fer-les no sempre va alhora. Quan un vol tirar endavant una iniciativa necessita poder-la fer, necessita els recursos, necessita l'empresa que ho faci, necessita la contractació, necessita. És a dir, que a vegades es fa més complicat fer realitat els desitjos. Ara, déu-n'hi-do les coses que s'han fet, i sobretot el que s'ha de fer és mirar en perspectiva, per exemple, 30 anys enrere. Tampoc és tant. Com estava la ciutat o com està ara, amb serveis públics, amb trama urbana, amb neteja, en definitiva, amb qualitat de vida. Discutiblement ha canviat. És veritat que hi ha una tendència a pensar que sempre qualsevol temps passat ha estat millor. Però si som una mica objectius, és evident que en què són la prestació de serveis públics de qualitat, el canvi ha estat brutal. Són moltes les coses que es fan i moltes més les ganes de fer-ne. Però si no existís aquest estímul, aquestes ganes de fer coses, molt probablement encara se'n farien menys. Molt bé, la seva pregunta, sisplau, i el seu nom. Hola, bona tarda, soc Pepi i escolta, jo suposo que tots estem molt contents per la notícia aquesta que es farà un nou hospital aquí a Vilanova o al Graf, però com tot naixement ja sabem que es necessita un embaràs i es necessita uns preparatius perquè si no, no hi ha naixement. M'agradaria que m'expliquéssiu com està tot això, com estan els terrenys, si realment ja estan els terrenys, si el pressupost, ja sabem que posa un pressupost la Generalitat, però la població també té de tindre un altre pressupost ja aprovat per tots els membres de l'Ajuntament, que m'expliquis com està tot això, però esclar, és molt maco dir farem un hospital nou, però evident. Si no es té l'embaràs, vull dir, pues, el naixement pot ser d'aquí 20 anys. Nosaltres durant aquests darrers anys, la ciutat, no parlo de l'Ajuntament, ha recuperat el temps perdut durant molts anys. Com saben, històricament, per part de la Generalitat de Catalunya va haver una opció en favor d'un hospital contra un altre hospital. Una opció a favor de l'Hospital dels Camils contra l'Hospital de Sant Antoni. Els darrers anys hi ha hagut un canvi en aquesta dinàmica. Hi ha hagut un canvi en la gestió de l'Hospital de Sant Antoni, hi ha hagut un canvi en l'actitud per part de qui és titular de la competència de sanitat, que és la Generalitat, respecte a l'Hospital de Sant Antoni, i es va signar un acord de ciutat en el qual la Generalitat assumia una sèrie de compromisos respecte de la sanitat de la comarca. Un era fer un nou centre d'atenció primària, que ja han començat les obres al barri de Mar. L'altre era fer un hospital de proximitat, que se'n diu, al costat de l'Hospital de Sant Antoni, una ampliació de l'Hospital de Sant Antoni per valor de 16 milions d'euros. El que l'Ajuntament diu és que una vegada vistes les coses, una vegada vista l'evolució de la població, una vegada analitzades les necessitats de la nostra ciutat, home, probablement més que invertir a Camils per reformar-lo i fer un altre hospital de proximitat, probablement és millor juntar tots aquests diners i fer un nou hospital a la ciutat de Vilanova per tota la comarca. Els terrenys hi són, a l'altra banda de la variant, i de la Ronda Ibèrica, just davant de l'hospital, hi ha una pastilla d'equipament suficient per inquibir-hi un nou hospital. Jo el que m'he compromès és a exigir que es faci aquest hospital, a exigir que la Generalitat es mulli i faci aquest hospital a la ciutat, i m'he compromès a convocar totes les energies meves del govern i de la ciutat per fer possible això. I jo estic convençut
tal com estan les coses en aquests moments, que és possible que el tinguem. Endavant amb la seva pregunta, sisplau. Hola, bona tarda. Hola, el meu nom és Alejandro Valdovinos i jo volia preguntar, fa molts anys que tenim aquí una escola politècnica a Vilanova de la Geltrú i tinc jo la sensació personal, no sé si vostè també la tindrà, de que no està suficientment ben aprofitada com a motor de creació de noves empreses aquí a la comarca i a la vila de Vilanova. No sé si vostè té alguna, al seu programa, alguna activitat per promocionar més el que seria l'escola politècnica de Vilanova en el que seria creació de noves oportunitats d'empleo aquí a Vilanova. Potser el que no hem estat capaços ha estat a Vilanova de travar totes les oportunitats de creació de riquesa que hi ha a la nostra ciutat en el camp del coneixement suficientment. Nosaltres no només tenim l'UPC, i ho és molt important tenir-la. Quantes ciutats com la nostra envegen poder tenir una escola politècnica a la seva ciutat. Però a més tenim un port, i a més tenim un centre tecnològic també de l'UPC. A més tenim una connectivitat com a ciutat amb l'aeroport a 20 minuts que ens dona un conjunt d'oportunitats i d'actius molt important. El que es tracta és de travar totes aquestes sinergies que hi ha. I és el que estem intentant fer. Amb molta complicitat amb l'equip directiu que hi ha en aquests moments a l'UPC. Amb molta complicitat també amb el govern de la Generalitat i la conselleria que s'encarrega dels temes d'universitat, que ha compromès inversions concretes en centres de recerca vinculats a l'UPC, vinculats a l'Ajuntament i vinculats a empreses de la ciutat per poder invertir. Nosaltres, n'estic convençut, oportunitats les tenim per tot això que us deia. El que es tracta, em sembla, que no és tant fer política d'UPC, fer política de port, fer política d'empreses, sinó travar totes aquestes oportunitats, posar-les al mercat per poder aportar a la nostra ciutat capital, empreses i inversió. Fer créixer també les nostres empreses, que en aquest sentit em sembla que tenen molt camí per recórrer. D'acord, la seva pregunta i el seu nom, sisplau. Hola, bona tarda, em dic Esther i m'agradaria saber que quan estarà previst que es comencin les obres que acollirà el nou pavelló, que estarà la gimnàstica i l'hoquei, ja que el pavelló de les casernes està en condicions pèssimes i crec que és urgent que n'hi hagi unes millors instal·lacions per promoure l'esport, igual que una piscina pública coberta també millor. Bé, Esther, a Vilanova s'han fet realment aquests darrers anys moltes inversions en el camp de l'esport i se n'han de fer moltes més. Mireu, un de cada quatre vilanovins practica l'esport. Això, que és molt comú a tota la nostra societat, a Vilanova en especial, és més elevada aquesta mitjana. Per tant, s'ha d'invertir en esport. S'ha fet amb els nous camps de futbol, s'ha fet amb la cobertura del pavelló que es farà a l'Arjau o la que s'ha fet ara a la Collada. Els nous pavellons probablement començaran les seves obres l'any que ve. No és tant que siguin destinats al hoquei, sinó que és treure del pavelló vell totes les activitats que es fan perquè el hoquei més de primera divisió i també el hoquei base tingui totes les hores per poder treballar, per poder entrenar, per poder estar fer les seves activitats. S'ha fet una nova piscina al parc del Garraf, ara es fa la descoberta. En principi no hi ha previst una nova piscina coberta a la nostra ciutat en els propers anys perquè pensem que primer cal abordar el pavelló, que el pavelló té un cost brutal, val 1.000 milions de pessetes, però necessàriament s'ha d'abordar aquesta inversió a la ciutat. Molt bé, la seva pregunta, sisplau. Hola, bona tarda, Joan Ignasi, sóc la Noemi. La meva pregunta està relacionada amb el medi ambient, concretament amb el tractament del residu. El programa del teu partit té previst un treball d'educació ciutadana permanent pel que fa al tractament del residu, no només adreçat i centrat en les escoles, sinó en el ciutadà en general. De la meva pregunta, m'agradaria destacar la paraula permanent, perquè sovint les campanyes es comencen, i amb moltes ganes, a vegades a Vilanova hem estat pioners en moltes d'aquestes campanyes, però el que després costa és la tutela i el seguiment més constant d'aquestes campanyes. O sigui, la creació d'una actitud ciutadana responsable i implicada de veritat en aquests temes. Gràcies, Noemi. Gràcies, Noemi. El combat aquest de les noves dels residus, del medi ambient, de la sostenibilitat, cada vegada em sembla que va agafant més vigència. El treball que es pugui fer des dels ajuntaments és molt important. Crec que s'ha fet. Vilanova en aquest terreny ha estat molt pionera i ha abocat molts recursos. S'ha fet molta feina a les escoles. Hem pensat sempre que era allà on més havia que atacar-se, on més havíem de dedicar esforços i energies de conscienciació. Cada vegada que s'ha incorporat un nou servei s'han fet campanyes de difusió, efectivament, i probablement cal fer-ne més permanents. I recullo el guà del que em suggereixes per fer
doncs això, més teràpia col·lectiva respecte a aquesta necessitat, tot i que afortunadament la conjuntura general ens està ajudant a que cada vegada tota la qüestió del canvi climàtic, etc., tots ens conscienciem més de que això no és una broma, de que això va molt en sèrio i de que ens hi hem de posar molt decididament. Davant la seva pregunta. Bona tarda, em dic Pere Gramunt. Aviam, la meva pregunta aniria... aviam, el col·lectiu jove i no tan jove de la ciutat fa anys que està, que veu un problema més o menys endèmic, que seria la manca d'equipaments culturals, lúdics, de tarda nit, diguéssim, per fer concerts, per albergar-hi festivals de petit format, etc. I aleshores, què proposa l'Ajuntament de cara a aquesta segona legislatura? Doncs bàsicament tres mesures. Una ha estat la reforma del teatre. El teatre fins ara era un teatre molt rígid, que només permetia fer teatre a l'italiana, el convencional, i era molt difícil fer activitats que no fossin amb les butaques posades, per entendre'ns. La reforma que s'està fent del teatre és de forma que cada vegada que sigui molt més fàcil, doncs, treure les butaques i utilitzar el teatre per fer activitats d'una doncs, entitat, un sopar, una festa, un concert, una reunió, etc. Això és una de les mesures. L'altra mesura és que la sala, que ara s'ha rehabilitat, la sala per recuperar-la per la ciutat i pel patrimoni de la ciutat, al darrere, a partir de l'any que ve, s'inicien les obres d'un auditori que serà entre 800 persones sentades i 1.000 persones dretes, que també tindrà aquesta funcionalitat de seients retràctils, que permetrà també que sigui utilitzat com un embalat, per entendre'ns, no?, per part de les entitats. I la tercera mesura és que mentre tot això no estigui fet, doncs posarem provisionalment un embalat com s'ha fet. I a més, el compromís que agafem ara, com a conseqüència, no de la frivolitat d'una campanya electoral en un moment determinat, sinó del resultat que ha tingut tan exitós l'embalat aquest any, és de fer un embalat fixe a la mateixa zona on en aquests moments hi havia l'embalat temporal. I finalment hem recuperat per la ciutat un espai molt emblemàtic, és el Molí de Mar, que l'hem recuperat per poder desenvolupar les èpoques d'estiu, fonamentalment, per evitar, perquè és a l'aire lliure, per poder fer activitats de festivals, de concerts, etc. La seva pregunta, sisplau. Bona tarda, senyor Lera, dic Jordi. Jo li volia fer una pregunta, és concreta, però suposo que de més àmplia. És el sentit de, una vegada l'Estatut el tinguem tot desenvolupat, o sigui millor, o sigui pitjor, si blanc o negre, perquè em fa l'efecte que ja no sabem de quin color és, una ciutat com Vilanova, com ho notarà? O ho pot notar? Gràcies. Ho pot notar, home, no directament, sinó com a conseqüència de coses, no? Una és que els ajuntaments tindran més competències, tindran més recursos i, per tant, tindran més possibilitats de fer coses directament. Poso un exemple. La immigració. La immigració és una realitat de la nostra ciutat i de tot el país. En aquests moments, per exemple, la regulació dels fluxos d'immigrants i les polítiques que es fan des de la Inspecció de Treball, per exemple, en relació a la immigració, és quelcom que es decideix des de Madrid. Ara es decidirà des de la Generalitat amb els ajuntaments. Home, això és molt important, perquè des de les ciutats doncs, podrem determinar què podem assumir, què no podem assumir, pactar amb les empreses quin grau de persones doncs, poden arribar en un moment determinat. N'és un exemple. L'altre és tenir competències respecte de coses tan directes com, per exemple, les obres que es fan a les escoles, o competències respecte a l'escolarització, o competències que ens podran venir derivades com a conseqüència que la Generalitat obtindrà uns recursos que podrà derivar cap als ajuntaments. Em sembla que això poden ser coses molt concretes que venen derivades no directament de l'aplicació de l'Estatut, sinó com a conseqüència de l'aplicació de l'Estatut poden arribar a la ciutat competències que em sembla que poden ser molt més ben exercides des de l'Ajuntament que des de la Generalitat o des de l'Estat. Molt bé. La seva pregunta, sisplau, i el seu nom. Bona tarda, senyor Lena. A veure, com vostè sap, el tema de conservació del patrimoni sí. Passa des de la conservació de cases benestants, a museus i també d'arquitectura popular i cases de, diguéssim, catalogades de particulars. Ara tenim una subvenció històrica amb aquests 15 milions d'euros que arriben a Vilanova amb la llei de barris i la meva pregunta és, vosaltres heu reflexionat suficientment en que per reservar només el 7,24% del total del pressupost suposa
que segurament quedaran moltes cases a fora, molts edificis, moltes façanes. Aquesta és una conta molt clara, perquè la majoria de carrers tenen més de 40 números i hi ha molts carrers a dintre de la delimitació de la llei de barris. Aquestes cases no només tenen una tipologia molt àmplia en quant a problemes, perquè tenen problemes, diguéssim, d'aïllaments d'humitats, de façana i de tenir que posar-se al dia en quant al tema de l'aigua i d'instal·lacions, sinó que ara aquesta oportunitat, que de fet, és a dir, des del punt de vista de conservació seria per elles, queda molt limitada per aquesta aportació. A veure, jo estic d'acord amb que patrimoni és no només el patrimoni municipal, sinó que és el patrimoni de la ciutat. És per això que una de les mesures primeres que hem fet ha estat, per exemple, frenar els enderrocs que es produïen a la nostra ciutat, a la Vilanova Vella, a la Geltrú, i ara hem incorporat determinats conjunts que hi havia a la ciutat. Per exemple, alguns al barri de Mar, en fi, altres indrets de la ciutat, conjunts que creiem que s'han de preservar i que no pot, doncs, això, passar pel sedàs del mercat i caure, doncs, pel pedregal, no? Per tant, sí, efectivament, hem de protegir el patrimoni, també el patrimoni privat. I hem d'atorgar subvencions. Home, fins ara mai s'havien atorgat subvencions al privat, al món privat, per rehabilitar façanes, per rehabilitar estructures, per col·locar sensors, per exemple. I això es comença a fer ara en el marc de la Vilanova Vella. Home, naturalment que això s'ha d'ampliar a altres llocs de la ciutat. Però hem de començar per allà on primer hi ha més casos d'aquests, que és a la Vilanova Vella i la Geltrú, i naturalment alguns indrets del barri de Mar indiscutiblement, i això ho hem d'enviar, ho hem d'augmentar, ho hem de portar també a altres llocs de la ciutat. Però anem a pams, perquè hem començat per primera vegada a fer-se i no podem, doncs, estendre-ho a tota la ciutat de forma generalitzada perquè no ho podem assumir, però s'està començant a fer perquè és veritat, és imprescindible que també el patrimoni privat tingui suport per rehabilitar façanes i estructures, perquè si no podem rehabilitar la façana però estem fent cartró-pedra. Seva pregunta, sisplau. Us recordo que es queden 10 minuts, per tant, intentin ser breus amb les seves preguntes i amb les respostes. Gràcies. Hola, senyora Helena. Peter Law. És una pregunta sobre l'imatge. Partint de la base que la majoria de la gent que rep la propaganda electoral no llegeix la propaganda electoral, l'imatge dels candidats és molt important, no? La persona més que el partit, potser. Vostè té assessor d'imatge? No. No tinc assessor d'imatge. Creu que el necessito o no? No, estava pensant que hem tingut arracades, barbes, ulleres de disseny, no sé, els últims anys, i potser... Jo sóc molt més convencional, tal com raja. No, és veritat que hi ha una certa tendència a simplificar tot el discurs o a simplificar les coses amb una persona. Però jo crec que, amb tota franquesa i darrere, i en general, en totes les campanyes electorals, darrere el que hi ha són continguts. I quan la gent va votar fa uns anys a les eleccions generals per un canvi de govern a Espanya, no ho va fer perquè el senyor que estava, doncs, tenia més o menys bona planta, sinó per unes determinades idees. I en general penso realment que la gent es mou per les idees i no tant per la imatge d'un candidat. Però apunto la idea i ja miraré a veure si realment necessito o no un assessor d'imatge. Jo crec que no, perquè em sembla que la naturalitat és la millor de les imatges que una persona pot tenir. Bona tarda, senyora alcalde. Hola. Soc Luz Maria Casanueva. Voldria parlar-li sobre el torrent de la Pastera. Actualment és un perill de salut pública per la pudor insuportable que respirem diàriament els vilanomins que transitem i vivim en aquesta zona. La pregunta és, no troba que ja és hora de donar-li prioritat al torrent de la Pastera i cobrir-lo? Perquè si no, al final acabarem tots cantant "Són els teus perfums, Pastera, que no s'ofeguen". És veritat. Saben que pel carrer Martí Torrent, per la sínia de les Vaques, per la plaça de la Mitja Lluna, que diuen, no?, per la plaça de la Regenta, m'hi ha passat molt. Conec les inquietuds dels veïns i els he explicat amb molta freqüència quin és el problema que allà hi ha. Fins que no es trasbassin els dos torrents, no tenim legalment la possibilitat de cobrir el torrent. Hem fet la primera fase del trasbassament, ara farem la segona.
en la segona feta podem passar, fer el pas de fer el cobriment del torrent. Jo m'he compromès a no dir dates, perquè penso que fa 30 anys que s'han dit masses dates al barri de Mar respecte al cobriment del torrent, i el que cal fer és treballar per fer-ho i no dir dates. Amb el barri de Mar, els primers dies de ser alcalde, ho vaig dir, no em penso comprometre a coses, no em penso a comprometre a res, només a fer coses. Em sembla que s'ha notat al barri que estem fent parlant, carrer Canàries, carrer Balears, Torrent, en fi, la plaça de la Regenta, Martí Torrent, totes aquestes zones, Sínia de les Vaques, amb accions concretes en aquell barri que els veïns coneixen. Seguirem, i també en el projecte de treballar per cobrir el torrent, que jo crec que a mig termini és fonamental, no pel barri, per la ciutat. I ho dic amb molta franquesa, perquè és una entrada molt important de la ciutat que pot ser un luxe que no ens podem perdre. Gràcies. El seu nom i la seva pregunta, sisplau. Hola, bona tarda. Em dic Josep Maria Rovirosa. La meva pregunta és bastant concreta. Tenint en compte, per exemple, en el camp musical, el fet de tenir una orquestra de cambra, escoles de música, artistes importants, consideraria necessari i urgent disposar d'un equipament per activitats culturals de gran format, no 800 localitats, d'entre 1.300 i 1.500 butaques, que a més permetria accedir al circuit d'activitats culturals importants amb un cost raonable, com per exemple l'òpera que fan la ciutat de Reus i Sabadell? Si és així, el seu finançament com pensa que tindria que ser? Privat, públic o mix? I per què? Gràcies. Crec que... Sí, endavant, endavant. Crec que les dimensions de Vilanova i la seva capitalitat el porta a haver de tenir, a tenir un auditori d'aquestes característiques, i molt probablement, així ho hem defensat sempre des del Partit dels Socialistes, al barri de Mar i a l'Eixample de Mar, on hi ha un equipament, on hi ha un espai, on hi ha una pastilla d'equipament públic que permetria un equipament d'aquestes característiques. Jo crec que preferentment ha de ser d'inversió pública, però no ens hem de tancar la possibilitat de que hi hagi algun tipus d'intervenció privada. Intervenció privada que no necessàriament ha de ser d'empreses privades del sector, sinó que un agent possible que podria jugar i podria intervenir, que en alguna ocasió hem tingut converses en aquest sentit, és l'ESGAI, que podria jugar algun paper en aquesta operació. Però em sembla que Vilanova ja té la capacitat d'habitants i d'influència, és a dir, d'un entorn amb la suficient massa crítica d'habitants com per tenir un equipament d'aquestes característiques, efectivament. La seva pregunta, sisplau. Bona tarda, senyora Elena. Soc Susana Igual. Abans he comentat a la primera pregunta que en 4 anys han fet 3 escoles de primària i hi havia un altre en projecte, i que la meva pregunta és, aleshores, els centres de secundària no segueixen la mateixa proporció. Es va fer el Dolors Mallafré, amb 2 línies ja s'ha quedat petit, està aprovat el de Barri de Mar, Sínia de les Vaques, no sé en quantes línies, esperem que no es quedi petit, però jo crec que, degut al creixement demogràfic, això... faltaran centres de secundària. Com el seu govern, en cas de que sigui escollit alcalde, com pot pressionar el Departament d'Educació? Gràcies. En principi, moltes gràcies. En principi, en la previsió dels creixements dels propers anys, amb un nou institut n'hi haurà prou. És un institut de 3 línies, la primera, el batxillerat, i el segon és de 2, és un 3-2 que es diu. En principi, en funcionament serà en aquest curs, no l'altre, i sembla ser que els propers anys, per l'evolució de la població que s'ha analitzat, n'hi haurà prou. Evidentment, nosaltres tenim i estem sempre amatents a analitzar quin és el creixement de la ciutat, i això són faves comptades, és a dir, sabem els nanos que hi ha i els nanos que aniran passant, per tant, a secundària. En la mesura que això sigui necessari, exigirem i aportarem a la Generalitat, com hem fet a la primària i com hem fet a la secundària amb aquest institut, doncs els terrenys perquè facin les seves inversions per poder, doncs això, tenir nous instituts si és necessari. En principi, pels propers anys, amb aquest 5è institut n'hi haurà prou. Estem a recta final. Hi han 3 preguntes demanades, 3 torns de paraula, i aquí ja acabaríem. Davant. Hola, soc Miquel Àngel González. Crec que no s'ha fet cap reconeixement institucional als lluitadors antifranquistes, i és un deute històric. Quines propostes oferiu de cara a la recuperació de la memòria històrica, i com posareu remei a l'absència de monografies d'investigació històrica amb suport municipal? Gràcies. Sí que es fan actes de reconeixement a la memòria històrica, i probablement no suficients, perquè
hi ha hagut com un, al llarg de la transició a l'estat espanyol, doncs com un oblit, no?, de tot. I després hi ha hagut una voluntat, a vegades, de determinats sectors de voler esborrar el passat i de no voler recordar doncs què ha passat en aquest país durant tants i tants anys. Se'n fan de reconeixements, probablement no prous. Es fan actes de reconeixement a aquestes persones que han lluitat i intentem anar recuperant la memòria històrica sobre la base, per exemple, d'una col·lecció que fem de retrats de persones doncs, que han deixat petjada, que han deixat un llegat a la nostra ciutat. Des de la Biblioteca de Balaguer, no des del museu, sinó des de la biblioteca, es dona alguna beca a persones que investiguen respecte de la història de la nostra ciutat. Es va donar per refer la història, la vida de Víctor Balaguer a través d'en Palomo, un historiador que no és vilanoví però que coneix la nostra ciutat com la palma de la seva mà. I estem intentant doncs, això obrir des de la biblioteca vies de subvenció i d'ajuts a persones que vulguin investigar respecte de la història i la memòria de la nostra ciutat. Segurament serà molt terapèutic, molt important i molt educatiu que es facin coses d'aquest tipus a la nostra ciutat. Les dues últimes preguntes, vostè i... Carles Andreu, l'última enquesta del baròmetre del CIS és, mostra la preocupació de la ciutadania i el desencís respecte als polítics i els partits i la classe política en general. Des de l'àmbit local, té alguna proposta concreta i seductora per fomentar la participació i engrescar la ciutadania? Home, la millor manera, Carles, és intentar fer les coses amb la màxima honestedat possible, amb la màxima transparència possible i amb la màxima senzillesa possible. A vegades la política és massa aparent, massa distant. Jo personalment intento la proximitat al màxim. Els que em coneixen ho saben. És des de la proximitat que hi ha el coneixement. Des del coneixement és la manera de trencar els recels i de trencar les barreres i d'aprendre que efectivament els polítics s'equivoquen perquè són humans, però que darrere dels polítics hi ha persones amb voluntats, en molts casos, doncs, de fer les coses ben fetes. Des del PSC hem fet un pas més en aquesta ocasió. Hem intentat fer una candidatura oberta a la ciutat. Com saben, la candidatura del Partit dels Socialistes, entre els 10 primers candidats hi ha 4 persones que venen doncs, de la societat, no tots venen de la societat, però que no militen a la nostra formació política. Persones, totes elles, els de dintre i els de fora, que tenen una trajectòria professional, personal, doncs això, que va més enllà de l'activitat estrictament política. Em sembla que aquesta és la manera, no?, d'obrir les fronteres dels partits, incorporant a persones de fora i demostrant a la ciutadania que sí que es pot fer política, doncs això, honestament, amb bona voluntat, amb ganes de fer coses per la teva ciutat i naturalment equivocant-te com tothom. Última pregunta abans bona de passar... Bona tarda, Margarida Say, de la Plataforma Ciutadana per una Escola Inclusiva. És evident que Vilanova de la Geltrú és una ciutat capdavantera en temes d'inclusió escolar d'alumnes amb discapacitat, però encara hi ha punts febles. El que volia preguntar justament és si l'Ajuntament es planteja alguna acció de cara al proper mandat, en cas de que vostè surti escollit alcalde, per tal que aquells alumnes que necessiten de recursos específics no tinguin que anar necessàriament a les úniques dues escoles que estan dotades d'aquests recursos, Llebeig i Margalló, i per tant ara que justament s'han fet 3 noves i en projecte una més, Vilanova està creixent, però en canvi els alumnes que necessiten d'aquests recursos han d'anar necessàriament solament a aquestes dos centres. Seria possible que en aquest mandat hi hagués alguna acció que permetés que aquests alumnes puguin anar al centre, al costat de casa seva? Mira, et contestaré, Margarita, molt concretament, però deixa'm abans dir una cosa. Si d'una cosa em sento orgullós com a alcalde, és d'haver fet coses adreçades a la gent que té discapacitats i que necessita d'ajut institucional per poder fer una vida normalitzada. I aquesta ciutat n'ha estat un exemple al llarg de la seva història i crec que l'Ajuntament en aquests anys hi ha abocat molta voluntat. Per exemple, amb el projecte Timol, que coneixes bé, d'intentar incorporar a la normalitat en el treball, no només a l'escola, sinó ara en el treball, a persones que tenen discapacitats. Mira, una manera és d'entrada fer accessibles totes les escoles. I com que no ens en sortim, perquè la burocràcia de l'administració de la Generalitat és excessiva, he demanat a la Generalitat de Catalunya que ens accepti un pacte, que ens doni els recursos que destina la Generalitat de Catalunya a fer les obres a les escoles, que ens els doni a l'Ajuntament i que els gestionarem nosaltres. Així podrem fer d'una vegada l'ascensor del Pompeu i del Llebeig, que fa anys que estan pressupostats i no es fan.
molt probablement, si aquests recursos els hagués tingut l'Ajuntament, s'hauria fet des de fa anys. Bé, doncs sembla que aquest compromís hi és. Aquest és el primer pas. Perquè si les escoles no són accessibles, no es pot fer aquesta, la incorporació d'aquestes persones en molts casos. Per tant, bé, aquesta idea, aquesta voluntat la tenim, i saps que per part de la regidora, de la Míriam i de la gent que estem treballant amb això, hi ha la voluntat. Molt bé. Acabem com hem començat, amb una pregunta d'un periodista, en aquest cas d'en Jordi Castanyer. Endavant, Jordi, quan puguis. Bona tarda, senyor Elena. Detecto en les forces que han governat a l'Ajuntament aquests últims anys un cert cofoisme per la ciutat que tenim. I jo crec que hi ha algunes qüestions simbòliques que ens apunten que no tot va tan bé, possiblement tampoc va tan malament com alguna altra gent vol fer veure. Però, per exemple, el model de carnaval s'ha trobat en els darrers anys amb seriosos problemes per organitzar actes de ciutat, no actes d'entitats, diguem, particulars, petites o no. En qüestions de festa major hi ha hagut problemes a vegades per cobrir totes les places de pabordes per part de les entitats, no per part de l'Ajuntament. Diguem que l'Ajuntament ha hagut de cobrir més del compte. I aquesta qüestió identitària és una qüestió, doncs, que li voldria preguntar en base a dues preguntes concretes. D'una banda, el tema de la vegueria Penedès, vegueria, diguem-ne, Barcelona. El seu partit hi ha diferents sensibilitats al respecte, com també en altres partits, però aprofito per preguntar-li a vostè. Vostè no creu que apuntant-nos en la vegueria Barcelona perdem més identitat encara? I d'altra banda, l'aspecte de l'ús social del català a Vilanova, on jo sembla que les coses tampoc van com haurien d'anar, i concretament li voldria fer una pregunta aprofitant un incident lingüístic que hi va haver fa uns anys a la Collada. Quin hauria estat la seva resposta en aquell moment quan a un soci del govern, doncs, se li va exigir que parlés en castellà a preguntes del públic? Són moltes coses. Jo em sento I només hi ha un minut. Jo em sento del Penedès. No crec per això que la identitat del Penedès la dongui fer una diputació del Penedès amb tots els funcionaris que van acompanyats a una nova diputació. Nosaltres formem part de la Diputació de Barcelona des de fa molts i molts anys i seguim sent Penedès. Per tant, la burocràcia i les administracions no fan la cosa necessàriament. Jo crec que la identitat a la nostra ciutat, la festa major, el carnaval, el cicle festiu, com tot passa a moments i cicles, no? Però pel que fa al carnaval, el moment en el actual és especialment més dolç que fa un temps, que fa 4 o 5 anys. Jo crec que s'ha revifat, en part. La festa major, he tingut l'oportunitat com a regidor de cultura de gaudir-la, com a organitzador, en part, no? I déu-n'hi-do la vitalitat que té i la força que té. És evident que quan van néixer totes aquestes festes, probablement hi havia molta menys oferta que la que hi ha ara en aquests moments a la societat, i per tant allò era el que passava, i prou. I en aquests moments passen més coses, i la vida és més complexa, més difícil, a la gent li costa més fer coses voluntàries i tal, però em sembla que té una força important. Respecte a l'ús del català, cal lluitar, perquè és una realitat, la nostra llengua està per darrere del castellà. La pressió que hi ha per part del mercat precisament no ens va a favor, sinó que més aviat ens va en contra, i per tant des de les administracions i des de la militància ideològica i catalanista s'ha de defensar el català. El que hauria fet jo en una assemblea conflictiva, no per temes lingüístics, sinó per temes urbanístics en aquell cas, com la que es va produir fa 4 anys al Fondo Somella, al Centre Cívic de la Collada, però era per un tema del Fondo Somella. Quan al mig d'aquella tensió un grup de persones interpel·len amb un responsable polític per una cosa i en dècimes de segons s'han de prendre decisions i s'ha de decidir què fas, no ho sé, perquè són reaccions molt instintives. El que sí que sé és que les tres persones que estaven allà assentades han donat la seva vida pel català, per la defensa de les llibertats nacionals de Catalunya i de la democràcia, de la llibertat. Per tant, en aquell moment concret, no ho sé. No ho sé perquè són moments de molta tensió i jo que he participat a moltes assemblees ciutadanes tenses en algunes ocasions, no és fàcil
quina reacció tenir. Però el que sí puc garantir, perquè els conec de fa molts anys, és que allà teníem tres defensors de la nostra llengua i del nostre país, això segur. Molt bé, Joan Ignasi Elena, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí en aquest experiment. Moltes gràcies a vosaltres. A tots vostès, moltes gràcies també per les seves preguntes. Crec que, bueno, doncs amb les seves preguntes, igual, segurament hem intentat doncs aprofundir una mica més en l'ideari de Joan Ignasi Elena, candidat al PSC i també del seu partit, i si té l'opció doncs de formar de govern, doncs també saber quines són les tasques que durà a terme des de l'Ajuntament. Moltes gràcies a tots i també a vostè, Joan Ignasi Elena. Gràcies.